Bona tarda. Avui us prendreu una miqueta al pèl, però de bon rotllo, perquè us explicarem històries que no són el que semblen. Farem bona aquella dita que diu que les aparences enganyen i és que sovint ens deixem arrossegar massa per convencionalismes i també per prejudicis. Doncs bé, avui al Via 15 us donarem prou arguments per trencar totes aquestes convencions. L'edat pot comportar-nos molts prejudicis a l'hora de considerar una persona d'una manera o d'una altra. Avui des de Terrassa us presentarem el Joan Aymerich, que ja us avanço que té 74 anys i un ofici que potser s'opti en la imatge d'algú tan veterà. Si voleu saber quin és, quedeu-vos amb nosaltres. El Martín Parejo és una persona que als 7 anys li van diagnosticar una malaltia que li va provocar ceguera. Així tot, s'ha acabat convertint en una referència dins l'atletisme adaptat. Tot i que ho sembli, ell és una bona mostra de que una discapacitat no és igual a un impediment. L'escola Els Quatre Vents de Canovelles no és el que sembla, tampoc. I és que, tot i semblar una escola normal i corrent, dins amaga una gran joia. Ja us avanço que és una joia de la prehistòria. I tot plegat sense perdre de vista que avui comença la 080 Barcelona Fashion. Per tant, durant uns dies, Barcelona serà la capital de la moda. En aquesta 33a edició de la 080 destaquen la innovació i la creativitat. Les desfilades d'aquesta tarda són Josintropia, que acaba de desfilar, Lola Casademunt, By Maite i Sita Murt. Obrim ja el mapa per on passarà avui la nostra via, per tots aquests municipis de la regió metropolitana. I ho farem començant amb un exercici. A veure, veureu darrere meu la imatge d'una persona, el Joan Aymerich, que té 74 anys. Aquí el tenim. A veure, a què diríeu que es dedica? Doncs, com comprovarem al llarg de la via principal d'avui, el que es veu no és el que sembla. Enric Ventura, des de Terrassa, a veure, desvela'ns a què es dedica el Joan. Bona tarda. Hola, el Joan Aymerich, que és en realitat el Papa John, el DJ professional en actiu més longeu de Catalunya, probablement. I haig d'afegir aquest probablement a falta d'algun registre on ho puguem anar a corroborar, però jo diria que si ara busquéssim això, DJs de 74 anys, ens en sortirien ben pocs. Ell, de fet, doncs, quan s'hi va posar, això queda molt enrere ara, el desembre del 69, doncs, lògicament, era molt jove, però el que ha passat és que mai se n'ha cansat i continua encara a dia d'avui punxant discos, ara des de la discoteca Macintosh del Port de la Selva, cada estiu. Ell cada any diu que es retira, però de moment ho va allargant. Sobretot la gent molt jove, que és la primera vegada que venen o tal, quan veuen a la cabina, perquè a més la màquina és una cabina oberta, no estàs tancat i estàs d'esquena. Està com els d'abans, en fred. I em miren i diu, ja em diuen el abuelo. No és normal veure una persona de 70 i pico d'anys allà, en una cabina, allà, que a vegades saps, veig que fa mal els ronyons, 3 o 4 hores allà dret. Abans n'aguantava 12, no? Ara ja, saps? El Joan Aymerich, o Papa John DJ, és molt recordat aquí a Terrassa, especialment per la sala que tinc ara aquí al darrere, avui dia Pickwick, a la seva època number one. Ell va estar punxant des de l'any 82 fins al 92. També va estar a la discoteca Macintosh d'aquí de Terrassa en el 79 i 80 i després del 95 al 2000, tot i que en aquest període ell n'era el director general, ell també baixava a baix a punxar discos. Lògicament, ha passat molt de temps. Ell, de fet, la música que punxa avui és la mateixa que punxava llavors. Molts recorden en aquella època, els més veterans, com començava les sessions amb jazz ambiental per després posar-hi els hits del moment. I bé, uns hits que en aquell moment arribaven abans a aquestes sales de ball que no pas a les ràdios. Continua avui punxant la mateixa música, ara d'això se'n diu revival, però el Joan Aymerich, el Papa John DJ, és el primer a admetre que els temps han canviat. Es tocava lent,
abans. Hi havia un tram de música ràpida, després hi havia lent, perquè les barres treballaven més, tal, trencaves, diguéssim, la monotonia, tornaves al ràpid, hi havia dues sessions de lent, de mitjoreta i la gent allà. A veure, la discoteca era un lloc de relacions, la gent allà es coneixien, i cada vegada doncs, la discoteca és més robotitzada, no? Vull dir, obren música, tanquen i ja s'ha acabat. Les sessions del Papa John són molt eclèctiques. Ell ho defineix com un plat combinat de música on poden sonar temes des de la dècada dels 50 fins a les actuals d'avui dia. Si el voleu veure en viu i en directe, com punxa encara en actiu, el podeu trobar a la temporada d'estiu a la discoteca Macintosh del Port de la Selva. Doncs tot un exemple d'energia, eh? Arribar als 74 anys i punxant encara en directe. Jo ja t'ho compro, Enric. Gràcies, que vagi bé i molt bona tarda des de Terrassa. Més coses. La sequesa pot dificultar fer certes activitats, però hi ha persones com el Martín Parejo que no pensen el mateix. El seu amor per l'esport ha fet que, tot i que a priori no sembli un esportista d'elit per la seva discapacitat, hagi acabat competint en àmbits mundials, a més. Pau Sepúlveda, molt bona tarda. A veure, explica'ns aquesta història. Bona tarda, Vanessa. Doncs, com bé deies, als 7 anys li van diagnosticar una malaltia que li va provocar ceguesa. Això, per moltes persones, seria un impediment, però no pel Martín Parejo, que va decidir començar a fer esport. Primer ho va provar amb el futbol sec, però no el va acabar de convèncer perquè deia que li faltaven metres per córrer. Va ser llavors quan va decidir fer la passa i el salt cap a l'atletisme. Des de llavors ha practicat diferents modalitats, diferents disciplines, com per exemple els 100 metres llisos, el salt de llargada o fins i tot els relleus, unes disciplines en les quals doncs, hi ha hagut de fer un entrenament molt concret amb una, sobretot, metodologia molt curiosa. Les persones cegues saltem per estímuls sonors. Aleshores, a la zona de batuda es posa l'entrenador, que és el que em crida, i bueno, jo haig d'anar corrents des del meu punt fins a on ell està, per això, no? Per estímuls sonors, i bueno, fins que és el moment de saltar, ja saltes i és tot més o menys igual. Podria semblar impensable que una persona que no pot veure es dediqui professionalment al món de l'esport, però el palmarès de Martín Parejo demostra tot el contrari. De fet, ha participat al Mundial Paralímpic, que es va celebrar a Dubai, ha estat subcampió d'Espanya de salt de llargada i subcampió d'Europa de 100 metres llisos. Uns èxits esportius, però que no és l'únic que li ha portat l'atletisme. M'ha portat moltíssimes coses, no? De viatges, d'amics, d'experiències, de... Bueno, moltíssimes coses per mi ara mateix, bueno, i sempre ha sigut una part molt important de la meva vida i continua sent, no? En aquests moments el Martín Parejo té l'esport d'elit aparcat perquè diu que vol gaudir de l'atletisme d'una manera més lúdica. Es tracta d'un testimoni que demostra que, tot i que alguna discapacitat pot semblar un impediment, amb esforç i dedicació tot es pot aconseguir. Doncs té tota la raó. Gràcies, Pau, que vagi bé i bona tarda. Hi ha un altre Pau, anem ara, a la història del Pau Canivell, i això ens obliga a anar cap a Badalona. És un jove que tot just ha acabat la carrera d'audiovisual i que de nit es converteix en l'Emma Més. És un personatge inspirat en les pel·lícules de terror i amb aparença de drag queen. Aquesta dicotomia, podríem dir aquesta doble cara molt normalitzada dins de la seva família, fa que la gent se sorprengui quan descobreixen el seu alter ego. Tot i que la majoria de les persones són tolerants, assegura que encara avui hi ha recels cap al món drag. Soc en Pau Canivell i en la performance drag soc l'Emma Més. I vaig començar fent aquest tipus de performance fa uns 4 anys. Va ser arrel de l'audiovisual, que és el que em dedico generalment, que estava fent un documental, un retrat d'una companya que vaig fer al món nocturn. I a partir d'aquí doncs, em vaig començar a endinsar i ja quan vaig començar a preparar com el meu primer llargmetratge documental, que era tot sobre un grup de dracs, un dia que jo estava allà com per gravar-les, doncs em van treure l'escenari i van crear com un personatge i em van com a madrinar. Faig espectacle, drag, shows, en diferents doncs, locals de Barcelona. O sigui, el drag que permet com sortir de la teva persona, del teu jo normatiu,
estar fora permet veure les coses en perspectiva i per això jo sempre animo tothom a provar-ho, ni que sigui un dia a la vida, no? De ser un personatge, de sortir al carrer i no ser tu. L'EMA és una canalització d'una part d'en Pau que potser està més com reprimida o amagada i que canalitza com una part més, podríem dir, esbojarrada. I a mi m'agrada com explicar-la, com que és la supervivent d'una pel·lícula d'aquestes de terror a la qual hi ha assassinats. No teniu encaixar en cap mena de botlla. Doncs mira, aquí tenim uns pads que són per... És com les coses més curioses, no? Aquest està una mica trencat, però bueno, que ho utilitzem per crear com aquesta cosa d'il·lusió d'un altre cos, com més de dibuix animat inclús, no? Més exagerat. I bueno, en posem una a cada banda i amb les mitges es cobreixen i ja és com que dissimula totalment. O sigui, clar, el 95% del temps sóc en Pau, perquè clar, el drac per mi és només com un treball, no? És quan a mi em contacten per fer un bolo, doncs surt aquest personatge. Llavors, per mi, clar, la dicotomia tampoc és que estigui cada matí, cada nit, com canviant de persona, però el més normal és que porti bé, és com això, com ficar-te al personatge, sortir al personatge, quan coneixen primer la Emma, després de cop un altre dia em veuen com a sense maquillar, sense personatge, i llavors és com, oh, uau, no ho hagués dit mai. Llavors sí que es sorprèn i m'agrada també com que la gent es sorprengui en tots els sentits, inclús negativament, com això de, pel carrer, no? Que hi ha les respostes negatives de la gent que no ha vist mai una drac i en lloc de pues, passar llarg fan comentaris o insults o el que sigui. M'agrada perquè almenys sento que està generant reaccions de la gent que vagi assimilant aquesta realitat que està passant i que no deixarà d'existir perquè hi hagi quatre persones que no els agrada. I al món de l'alimentació també hi ha coses que no són el que sembla i el menjar vegà ens ofereix moltes d'aquestes, o trenca molts d'aquests estereotips. Truites sense ous, hamburgueses sense carn, iogurts sense llet, xoriços sense carn de porc. Hem visitat una botiga de l'Hospitalet completament vegana per saber com aconsegueixen imitar el que podríem dir és el menjar convencional. Laia Pérez, què tal? Molt bona tarda. A veure, què hi has vist en aquesta botiga? Doncs realment, Manesa, és que hem vist de tot. I és que la conclusió és que no podíem parlar de coses que no són el que sembla sense parlar dels plats vegans. I és que a simple vista semblen molts d'aquests plats doncs, d'origen animal, però és que realment són molt, molt diferents, tant la manera per preparar-los com dels propis ingredients. Per exemple, una hamburguesa pot lluir i assaborir com si fossin d'origen animal, però realment tots els seus ingredients són completament diferents de les hamburgueses convencionals, com per exemple podrien estar fetes de llenties, de tofu o de xampinyons amb comptes de carn picada. És per això que hem volgut doncs, visitar aquesta tenda, la botiga Els Vegans d'aquí l'Hospitalet per esbrinar com preparen aquests plats, com per exemple doncs, una truita de patates o tota la carn que després venen a la botiga. A la carn hi ha diferents productes, no? Els més comuns és el seitan i les proteïnes, la de pèsol, soja, per les truites de patates, per exemple, l'ou, el substitut de l'ou, hi ha diferents productes al mercat. Hi ha un ou líquid, i també ja es fa amb farina de cigrons i aigua, aquesta és la barreja, per fer la truita de patates. L'estadística diu que el nombre de persones que han canviat el seu estil d'alimentació ha augmentat considerablement mundialment. I és que la Rosa, a més, ho ha notat a la pròpia botiga. Ens ha explicat que hi ha hagut un augment, sobretot de la gent jove, que a més ha vist que està molt conscienciada amb l'alliberació dels animals. També ha vist un petit augment en persones més grans, però sí que és cert que ens ha comentat que venen més per caràcter de salut. Però, de totes les maneres, independentment dels clients, hem volgut esbrinar quins són els productes doncs, que estan tenint més, bueno, són més populars entre la clientela a la botiga Els Vegans. El més popular és el que hi ha aquí a la vitrina. Aquesta botiga és una mica diferent a les altres, no és tan tradicional. Aquí hi ha moltes coses que no estan envasades. Tot el que està a la vitrina, que és el que fa l'obrador, allà hi ha tres persones elaborant. No? No tenen conservants, és tot molt natural, amb caducitats molt curtes i això és el que més ven. Com acabem d'escoltar, tots els productes que venen a dins la botiga Els Vegans són fetes doncs, naturalment i casualment en l'obrador. Però és que, a més, la Rosa ens ha explicat que tots els productes que compren són de caràcter local.
I ens quedem amb aquesta frase que llegíem, que has entrat a una de les carnisseries del futur. Ben trobada. Gràcies, Laia, que vagi bé. Bona tarda. I una cosa que no diríem mai que trobaríem a una escola és un jaciment íber del neolític convertit en museu. Doncs a Canovelles sí que en tenen. Es tracta de l'escola Quatre Vents, on es van trobar unes restes així i dels més ben conservats d'Europa, a més. Llavors s'havia de decidir què es feia, si es deixava a la vista o no, o si es canviava l'escola de lloc i es construïa a un altre puesto. Doncs decisions complicades que es van acabar resolent fusionant els dos espais. Agata Las Heras, què tal? Molt bona tarda. Podríem dir una decisió pràcticament salomònica, no? 50%. Bona tarda. Doncs, com deia, som aquí davant l'escola Els Quatre Vents de Canovelles, una escola jove que durant anys va estar en barracons, però després va aconseguir construir l'edifici que podeu veure a les meves esquenes. Durant aquestes obres, com molt bé apuntaves, es va moure la terra i es va descobrir una gran sorpresa, un jaciment de la prehistòria, concretament un jaciment íber que és un dels més importants de tota la península Ibèrica i fins i tot potser d'Europa. En aquell moment et va sorgir aquesta gran pregunta: què havia de fer-se amb l'escola i què s'havia de fer també amb el jaciment. D'opinions n'hi va haver de tota mena. D'una banda, alguns defensors de que l'escola havia de continuar i que el jaciment s'havia de tapar i deixar intacte. D'altra banda, altres persones creien que el millor era deixar el jaciment al descobert, que tothom el pogués visitar i que l'escola s'aturés en aquell moment. Era molt difícil la decisió, però al final es va decidir optar per una solució que va agradar a tothom. I com deies, aquesta escola i aquest jaciment es van fusionar. Ara mateix l'escola Els Quatre Vents de Canovelles és l'única de Catalunya que té un espai museïtzat al seu subterrani. Un espai que permet que tots els alumnes i persones d'arreu coneguin com era la prehistòria aquí a Canovelles. A nivell educatiu és el que dèiem, aquests nens han de sortir tenint un coneixement profund, un bon coneixement del que tenen aquí sota, perquè és patrimoni, és cultura i és molt nostre. O sigui, aquests nens no han de sortir de l'edifici per anar a tocar la història, com aquell que dic. Tenim en primera persona la investigació del que era el neolític, i jo crec que això és important perquè va ser un abans i un després quan es va trobar. Tenim aquesta joia, com dèiem, per nosaltres a Canovelles, per compartir-la amb tot el territori. Quan vam trobar aquell jaciment a l'hora de fer l'edifici, ja com a claustre i ajuntament ja pensàvem quina seria la millor manera per donar a conèixer aquest jaciment i com es podria treballar a nivell educatiu, sobretot en el nostre centre educatiu. Ara ja fa un any que l'espai de Cal Estrada està obert al públic i la rebuda no ha pogut estar millor. Centenars de persones d'aquí, de la comarca i d'arreu, famílies, escoles, entitats i fins i tot estudiants de la universitat han volgut venir a veure com és aquest jaciment. Perquè Canovelles, com deien, és una gran joia que no esperaven que tingués tan bona rebuda. Ha estat un any molt intens perquè ens han desbordat les previsions que teníem. O sigui, molta gent, no només veïns sinó de Canovelles, sinó veïns d'altres llocs, entitats d'altres municipis, doncs s'han posat en contacte amb nosaltres doncs, per poder visitar doncs, aquesta joia que tenim aquí sota l'escola, no? A banda de les visites guiades, aquest nou espai al municipi ha permès fer altres activitats relacionades amb la prehistòria. Una d'elles van ser unes jornades destinades a professionals del sector, on van poder parlar sobre la prehistòria. Però també s'han pogut fer tallers dedicats a infants, on aquests nens i nenes han pogut aprendre com es creaven els pigments de la prehistòria, com s'afilen les pedres i, fins i tot, com es feia el foc. Molt millor, sens dubte, que qualsevol llibre de text. Gràcies, Àgata, des de Canovelles. Molt bona tarda. I dins del sector de la salut, no tot és el que sembla, també, en un primer moment. Els símptomes d'una malaltia, per exemple, no sempre són un 100% fiables i poden induir a diagnòstics poc afinats o erronis directament. Anem fins a Sabadell, que ja hi tenim el Guillem Perramon. Guillem, què tal? Molt bona tarda. Què ens pots explicar d'aquesta qüestió? Hola, molt bona tarda. Doncs efectivament el que en un principi podríem considerar que era doncs, un dolor molt agut, al final doncs, acaba sent un mal de cap, o fins i tot tot el contrari, no? El que en un principi creiem que seria ben poca cosa acaba desenvolupant una malaltia més greu. La simptomatologia és aquella branca de la medicina que estudia els símptomes, les senyals de diferents malalties per tal després d'analitzar-les doncs, i d'identificar-les i després d'això doncs, seguir els passos per tal de fer la recuperació. Tot i això, no sempre
compra és 100% fiable. De fet, els experts asseguren que hi ha diferents tipus de persones, diferents grups de persones que responen a aquests símptomes de forma diferent del que seria habitual o que són més predisposades a tenir símptomes diferents del que serien habituals. Els experts asseguren que determinats grups doncs, pateixen amb més consistència aquest tipus d'anomalies i, per tant, cal estar alerta. En determinats grups de pacients, com poden ser a vegades les dones, els diabètics o el més habitual que ens trobem a la pràctica mèdica, que sobretot són els ancians, que davant de determinades malalties o davant de la gran majoria de malalties en general, puguin ser ictus, puguin ser infarts, qualsevol malaltia que et puguis arribar a imaginar, sí que presenten sintomatologia molt diversa amb respecte a un adult mig. Bueno, amb aquests grups de població sí que anem una mica més en compte. També és important, asseguren els experts, que davant d'aquesta incertesa coneixem bé el nostre cos per tal de poder diferenciar de quan un dolor és normal o quan un dolor se surt d'aquesta normalitat. S'ha d'educar la gent perquè sàpiga distingir aquests símptomes bases pels que anar i els símptomes pels que no anar. I crec que això és algo que no a nivell sanitat, sinó a nivell més cultural i d'educació s'ha de treballar. S'ha de treballar perquè estan saturats els centres d'atenció primària, els hospitals, i les urgències són una guerra. Així doncs, com ja hem escoltat, els experts ens recomanen conèixer com respon el nostre propi cos i a partir d'aquí doncs, valorar si val la pena anar a un centre d'atenció primària, a un centre d'urgències o directament al CAP, per tal de, per una banda, no saturar aquests centres i per l'altra, obtenir un diagnosi fiable que ens pugui deixar tranquils. Gràcies, Guillem, des de Sabadell. I posats a qüestionar coses que no són el que semblen, aquesta etiqueta potser també la podríem aplicar als medicaments. I ara entendran per què. L'any 2022 a Espanya es van fer més de 1.100 milions de receptes a càrrec del sistema sanitari públic, o sigui, unes 23 receptes per cap. Això cal afegir uns 270 milions dispensats sense recepta i de cada 10 habitants, 8 consumeixen o bé pastilles per dormir, o per la depressió, o protectors estomacals, o colesterol, o analgèsics. El llibre del qual parlarem avui parla d'això, de la sobremedicació d'una indústria, la farmacèutica, que és implacable, i d'una epidèmia silenciosa, diu, que és emmalaltir per excés de fàrmacs. Fàrmacs que aparentment estan pensats per curar. Doctor Joan Ramon Laporte, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir al Via 15. A vosaltres. Autor del llibre Crònica d'una societat intoxicada. Què és el que passa? Se'ns estan medicant massa i de forma injustificada? És un llibre contundent aquest, doctor Laporte. Vull dir, déu-n'hi-do, allò que es diu no deja títere con cabeza. Això m'han dit alguns, sí. Se'ns medica massa i de formes no sempre justificada. Ja per començar, ja va fort. Sí, perquè també busquem coses que diem que són malalties i no ho són. I també arriben al sistema sanitari gent que pateix, malestar perquè l'habitatge no és segur, perquè la feina no és segura, perquè el salari no permet arribar a final de mes, perquè hi ha algú malalt a la família, pel que sigui. I això acaba produint insomni, nerviosisme, episodis de pèrdua del sentit de la vida, potser, i ve fàcilment diagnosticat com a depressió. És a dir, que hi ha els medicaments, però hi ha també una manera de fer la medicina que exagera les malalties o exagera el malestar i el converteix en malaltia. Es medicalitza el malestar, diria jo. I com a conseqüència es medicamentalitza a la població, a la societat. Clar, però qui som nosaltres per contradir el criteri d'un metge que ens dona aquella recepta? Vostè comença el llibre així, segur que quan anem al metge sempre acabem sortint amb una recepta a la butxaca, però qui som nosaltres per qüestionar el criteri d'un metge que considera que necessitem aquella medicació? Potser ho hauríem de fer més sovint, qüestionar els tractaments? Qüestionar jo crec que no seria la paraula, perquè jo crec que és col·laborar i intentar fer preguntes constructives que en el fons han d'ajudar a reforçar la relació entre el metge i el pacient. És a dir, si prescriuen un medicament, quin és l'objectiu terapèutic?
és treure'm el dolor, per exemple. Molta gent va al metge, en el moment de la conversa surt alguna cosa de dolor, i abans de preguntar a quines, si es concentren algunes hores del dia, amb algun tipus de posició del cos, amb algun tipus de moviment i de més, ja hi ha la prescripció d'un analgèsic que serà per cobrir el dolor durant tot el dia, que potser no cal. O quan... Bueno, de vegades em pregunto, quantes dones que pateixen maltractaments de gènere són diagnosticades de depressió i tractades amb un antidepressiu? És clar, això fa pensar que molta gent el patiment el porta al sistema sanitari perquè és la part de l'administració pública més amigable. No ens demana impostos, no ens fa pagar multes, no ens exigeix un certificat, ens dona atenció, ens dona seguiment. Però el sistema sanitari i el conjunt de la pràctica mèdica i de la cultura mèdica actual està tenyit, està inundat d'un pensament que és un pensament molt més industrial que sanitari, és a dir, molt més favorable a gastar en proves diagnòstiques, en fer sobrediagnòstics, en trobar malalties allà on no hi són o encara no hi són, i molt favorables a tractar amb medicaments molt sovint de manera innecessària, massa sovint. Quan diu de manera innecessària, per exemple, parla de colesterol, de determinades diabetis, per exemple, de la hipertensió, diu, és que a vegades retocant la dieta o fent exercici o fent petits canvis d'hàbits ens estalviaria moltes pastilles, però això al sistema no li interessa, clar. Bé, segons quin sistema, com a sistema sanitari li hauria d'interessar, és a dir, com a ciutadans... Però la indústria farmacèutica no, clar. Bueno, la indústria farmacèutica no, però és que la indústria farmacèutica a tota Europa i a tot el món, sobretot als països rics, ha invadit la manera de pensar del sistema sanitari. Ha donat una importància, per exemple, al colesterol, que surt molt en els mitjans de comunicació, bé, ha donat una importància que la té, però indeguda, i a més presentant-lo sempre com a enemic i una cosa que s'ha de lluitar contra, no? O l'acidesa d'estómac, per exemple, com un risc de que podem tenir càncer d'esòfag. Escolta, això és pressuposar molt, no? O la tristesa equiparada a la depressió, o la timidesa equiparada a la fòbia social, o l'osteoporosi després de la menopausa equiparada a la seguretat de que tindràs una fractura si caus a terra. I en canvi el nostre sistema sanitari el que està fent amb molts medicaments que es donen innecessàriament és augmentar molt el nombre de fractures i de caigudes de gent gran que van intoxicats amb medicaments que els hi treuen els reflexos. No? Mira, això em fa pensar en el cas de la Dolores, que l'expliques sí. Al llibre, que una persona doncs, que perd el seu marit, 70 i tants anys, sí. I se la medica per portar millor el dol, perquè pugui descansar, que pugui dormir, que pugui portar una miqueta més aquesta tristesa, i a partir d'aquí és una cadena de medicació, això li acaba provocant hipertensió, i a partir d'aquí diurètics perquè se li inflen les cames i fan mal, paracetamol. Al cap d'un any la Dolores està prenent 9 medicaments, per tant acaba sent víctima i esclavitzada en aquest sistema. I a més, és un cas brutal. Perquè un dia, amb una confusió mental que es deu molt segurament a la quantitat de medicació que pren, doncs un dia s'estimba per l'escala i es fa mal de veritat. No? I en aquests casos, de casos aquests en passen desenes cada dia. Cada dia. De gent que pateix un accident greu o té una malaltia greu aguda, una hemorràgia, per exemple, o una caiguda, o un episodi de violència i d'agressió, per exemple, en relació amb psicofàrmacs, no? I passa molt desapercebut, i sobretot perquè, com que ha augmentat molt la medicació, el consum de medicaments s'ha multiplicat per 2 en poc més de 20 anys. I no és que hi hagi més gent tractada, també, però sobretot el que hi ha és molta gent que pren molts medicaments a la vegada. I aquests medicaments sumen, i al final això no queda en cap estadística, no queda registrat enlloc, perquè quin és el culpable? De la senyora Dolores, per exemple, dels 7 o 8 o 9 que prenia, n'hi havia 5 o 6 que li produïen confusió, pèrdua de l'equilibri i possibilitat de caure, no?, i de fer-se mal. Quin és el culpable? Se suposa que el metge o la doctora ho fa amb la bona voluntat de que aquella persona es trobi millor, però aquests medicaments acaben interactuant entre ells. Acaben potenciant-se entre ells, se'ls dona dosis, com que els medicaments es concentren sobretot l'ús en la gent gran, se'ls dona dosis generalment massa altes per la gent gran, de manera que augmenta la toxicitat,
Això també m'ha cridat molt l'atenció, doctor Laporte, el tema de les dosis. L'ibuprofen, per exemple, vostè en parla, que en 200 mil·ligrams ja en tindríem prou. Aquí a Espanya no trobem aquesta dosificació. A França sí, vostè ho diu. Aquí anem, crec que són 400... I 600. 600, un gram, no? Vull dir... 600. El gram és de paracetamol. D'acord. Ens passem de frenada, o es passa de frenada la indústria? Per què ens medica tan fort, per dir-ho així, si no ho necessitem, si 200 ja n'hi ha prou? A veure, qui ho prescriu són els metges, eh? És a dir, la indústria hi influeix, però els metges són els que ho fan. I els metges ho fan perquè viuen en un sistema sanitari que té unes prioritats que també estan molt orientades a això. El Pla de Salut de Catalunya, per exemple, durant molts anys ha inclòs la mesura del colesterol i la rebaixa, la disminució del colesterol com una de les tres primeres prioritats de salut, que és una cosa que jo ho explico al llibre. Vaig preguntar una vegada a una persona que acostumàvem a anar molt aquí en la sanitat i li dic, per tu què creus que és degut aquesta, no sé, com en podríem dir, fúria mental col·lectiva, obsessió, pel colesterol, potser. Obsessió col·lectiva. I simplement em va dir, aquí el lobista estuvo muy hábil. El lobista, per tant, el sistema, la indústria. La indústria, el que ven en el sistema sanitari. I és que els sistemes sanitaris, que són una conquesta social en origen, els sistemes sanitaris d'accés universal i gratuït o gairebé gratuït, hi ha algú que paga una part dels medicaments, s'han convertit en un mercat, perquè des del moment que en tota la població hi pot anar, això pel que subministra matèries primeres pel sistema sanitari, el fabricant de medicaments, el fabricant de proves diagnòstiques, etc., i d'altres productes sanitaris, és una clientela potencial enorme. Hi ha una altra part del llibre que a mi m'ha frapat molt, que vostè afirma, que hi ha un munt de medicaments sense eficàcia demostrada, vull dir, i que estan legalment autoritzats, que es paguen amb la sanitat pública. Clar, jo li pregunto, escolti'm, ens pot posar primer algun exemple i segon, com pot ser que tinguem medicaments amb una eficàcia que no està aprovada? És a dir, ja oficialment el mateix CatSalut, per exemple, reconeix, té una llista de medicaments que no en diu ineficaços perquè no ho pot dir, però en diu inapropiats o inadequats, no recordo quin és l'adjectiu. Són medicaments que no tenen una eficàcia demostrada en cap indicació, en res. Que són medicaments antics, de quan no estava ben demostrada l'eficàcia dels medicaments, i que prevalen. Però després n'hi ha uns altres que no estan a la llista de CatSalut, que són d'ús molt corrent, em demana algun exemple. Algun exemple, perquè em sembla la idea. Per exemple, tenim aquests dos, la pregabalina i la gabapentina, que són fàrmacs originalment aprovats com antiepilèptics, que estan autoritzats també, no tenen, no és que tinguin molta eficàcia, però de vegades poden ser útils en el tractament de dolors que en diuen neuropàtics, de neuràlgies com la neuràlgia del trigemin o com la neuràlgia postherpètica després de patir un herpes zòster, sobretot en gent gran, que pot quedar un mal, poden tenir algun efecte, però se'ls dona sobretot pel tractament del mal d'esquena i no tenen cap mena d'eficàcia. Això està arxidemostrat. I no obstant, es continuen venent. Els mucolítics, també parla vostè dels mucolítics. Els mucolítics, que a totes les cases hi ha un mucolític. Els mucolítics, la vitamina D, per exemple, que també en parlo aquí, com una nova moda, que a tothom se li diu que pot tenir un dèficit de vitamina D, es miren les concentracions de vitamina D en plasma. És curiós, el Servei de Salut Britànic va suprimir les determinacions de vitamina B en plasma perquè no prediuen res, perquè no serveixen per res. Però hi ha organismes que ho regulen, això, en teoria, no? Hi ha organismes que ho regulen, però jo crec que el primer que hauria de posar les barreres és el mateix sistema sanitari. És a dir, si algú demana una vitamina D en plasma, per exemple, o prescriu suplements de vitamina D, home, s'hauria de preguntar d'alguna manera al metge que justifiqui això, en què es basa, quines proves científiques hi ha que això pot millorar, no? En altres casos no cal preguntar-li constantment al metge per què has fet això, perquè és bastant evident que s'havia de donar tal o qual medicament. Però en molts d'aquests, no sé, hi ha com una epidèmia de sobreprescripció, però que és molt complicada, perquè no és solament un problema del sistema sanitari català o espanyol o de l'Europa occidental, és un problema global. És un problema global que en el llibre intento identificar les causes
de la macroeconomia global, diguéssim, que han conduït a aquesta situació d'hipermedicació. A Catalunya, les més grans de 70 anys, em sembla que la meitat prenen 5 medicaments o més. A Gran Bretanya prenen 10 medicaments o més. La meitat al dia, dels més estem grans, parlant? Al dia, de manera crònica. Jo he vist algun familiar meu prenent 10 o 12 medicaments al dia. És clar, es passen tot el dia pendents del medicament que han de prendre, perquè són 10 o 12 medicaments al dia, però algunes pren dos i tres vegades. És a dir, poden ser 15 o 20 preses de medicament al dia. És estar pendent d'això, això és salut. Quin concepte tenim de la salut? Resulta que som un dels principals consumidors de colesterol i, per altra banda, anem dient que som un país de medicaments pel colesterol, vull dir, i, per altra banda, diem que som un país de dieta mediterrània. En què quedem? En què quedem? Bones reflexions, doctor Laporte. Ens quedem amb elles i amb aquest llibre contundent, crònica d'una societat intoxicada, contundent també en pàgines, doctor, vull dir, s'ha explaiat, però val la pena, la veritat, analitzar-ho. No sé si li han tocat la cresta, perquè la indústria farmacèutica no, és ja poderosa. No, ja me la tocaran. En dec tenir uns quants llegint, ara. És possible. I preparant. I arribaran queixes, bé, ja ho no sap, tot, no? No tot és de lectura, hi ha unes pàgines que són de consulta. Sí, sí, hi ha algunes que són de consulta, també hi ha molta bibliografia, vull dir, no us espanteu, però que val la pena, la veritat, tenir-lo en compte. I es pot llegir capítol per capítol, perquè va per temes. I persones que no som expertes en farmacologia, el llegim, l'entenem perfectament, i algunes frases les remarquem. Moltes gràcies, me n'alegro molt. Moltíssimes gràcies, gràcies per haver vingut al Via 15. Gràcies a vosaltres. Fins la propera, que vagi gràcies. Bé. Gràcies, gràcies. Tanquem ja la via d'avui, però abordem altres qüestions de la jornada. Primer dia de la 080 Barcelona Fashion, la cita inevitable per saber quines són les novetats del sector i les propostes de les principals firmes. De seguida hi passem per veure quins són els dissenyadors que han desfilat avui per la passarel·la. D'altra banda, la població de senglars a la regió metropolitana va a la baixa. Així ho demostren les dades de les batudes de caça que es van fer l'any passat i en les quals s'han acabat capturant molts menys exemplars que en anys anteriors. En uns minuts analitzem a què es deu aquest descens dels senglars, en concret a Collserola. I aquesta tarda, representants del govern espanyol visiten les obres d'estabilització de les platges de Premià de Mar. Són uns treballs que s'estan fent entre el port i l'estació de tren i que tenen com a objectiu evitar que els temporals deixin les platges sense sorra. Una situació que, precisament, ara està patint tot el litoral o bona part del litoral del Maresme arran del darrer temporal. Betty Doñate, què tal? Molt bona tarda des de Premià de Mar. Com està anant aquesta visita? Acabat ja? Bona tarda. Ara mateix ha acabat d'atendre els mitjans el secretari d'Estat de Medi Ambient, Hugo Morán, però sí que està realitzant aquesta visita, està coneixent in situ els resultats d'aquestes obres que encara continuen, que van començar el juny de l'any passat i que consisteixen en reforçar tota aquesta platja, en fer-la més gran, en aconseguir que torni a tenir la sorra que havia perdut abans de temporals previs, llevantades sobretot. De fet, el 2023, quan van començar aquestes obres, el Ministeri de Transició Ecològica va veure prioritari protegir tot el que seria la franja litoral de Premià de Mar, perquè hi ha l'estació de tren, per exemple, i va arribar un moment que el mar arribava a tocar les vies i el passeig marítim. Per això es va decidir fer aquesta protecció de la platja, que consisteix en allargar alguns espigons, en crear-ne també de submergits. Això és una forma de treballar, de protegir les platges, que no acaba d'agradar a tothom aquí al Maresme. Falta consens per poder aplicar-ho a tot el litoral, però sí que des del Ministeri es veu com una solució en alguns casos en concret, tot i que s'està estudiant. Sí que s'ha dit que el canvi climàtic té ara un factor molt important a l'hora té molt de pes a l'hora de prendre decisions i que s'haurà d'estudiar cada cas. Però en qualsevol cas, aquestes obres de Premià de Mar que estan a punt d'acabar tenen una molt bona acceptació per part de les dues administracions, la central i la local. En el caso de Premià de Mar es una de esas actuaciones que está prácticamente a punto de concluir, ya muy, muy avanzada, y esto nos permite contrastar cuáles son los efectos positivos que estas actuaciones tienen en cada punto en el que se llevan a cabo. No hay actuaciones que puedan servir en igualdad de condiciones a cada una de las características del territorio. Cada franja de litoral tiene unos comportamientos de dinámicas litoral distintos y, por lo tanto, hay que hacer siempre un análisis previo para ver
cuál podría ser la mejor de las soluciones técnicas para poder acompañar ese proceso de adaptación en materia de cambio climático. Ara mateix el govern espanyol està estudiant les afectacions que hi ha hagut a tot el litoral català i també on s'inclou el Maresme, i sí que el que ens han dit és que encara estan recollint aquesta informació per saber com actuaran per poder ajudar aquests municipis afectats. De moment el que esperen és que hi hagi propers temporals que puguin retornar la sorra de forma natural, però sí que ens han dit que si no es soluciona d'aquesta manera, de forma natural, sí que estaria previst fer algun una actuació de transvasament de sorra, almenys als municipis que s'hagin quedat sense platges, com per exemple Vilassar de Mar, Cabrera o Montgat, almenys aquí, al Maresme. Gràcies, Beti. No deixem les qüestions vinculades amb el mar, perquè Barcelona acollirà a partir de demà la conferència del decenni de l'oceà de l'ONU, organitzada per la UNESCO. En total, més de 1.500 persones que es reuniran per buscar solucions i per aconseguir un oceà més sostenible. Aina García, què tal? Molt bona tarda. Bé, de què es parlarà en aquesta trobada? Quins són els eixos? Bona tarda, Vanessa. Doncs hi ha un total de 4 sessions del 10 al 12 d'abril i que centraran en els 10 reptes marcats per les Nacions Unides dins d'aquest decenni de l'oceà. La primera sessió serà demà dimecres 10 per la tarda i que parlaran sobre la contaminació marina, els ecosistemes i la relació entre els oceans i el clima. Dijous es faran dues ponències, la del matí, que parlaran sobre l'economia oceànica sostenible i l'alimentació sostenible, mentre que per la tarda tractaran el tema de l'observació, predicció i sistemes d'alerta per emergència. Finalment, l'última ponència d'aquesta serà el divendres dia 12 pel matí i que parlaran sobre el desenvolupament de les capacitats, alfabetització sobre els oceans, coneixement indígena i local i patrimoni cultural. El tret de sortida d'aquesta quarta conferència del decenni de l'oceà es farà demà al Centre de Convencions Internacionals d'aquí Barcelona i l'acte estarà presentat per la directora general de la UNESCO, Audrey Azoulay. També hi participaran representants polítics, experts en el sector marítim, universitats i ONGs, i a més també comptarà amb la intervenció del president de la Generalitat, Pere Aragonès, l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, i la ministra de Ciència, Innovació i Universitats, Diana Morán. En Lluís Dermach, oficial de gestió de dades i coneixement de la dècada oceànica i també membre de la UNESCO a París, ha explicat la situació actual que estan vivint els oceans i també relacionant-ho una miqueta amb els objectius d'aquesta conferència. La salud del océano se está deteriorando y eso debido a un cierto nombre de factores de estrés, como la polución, que puede ser la polución plástica, sí, que es la más visible, pero también polución química, que puede ser la sobrepesca y la pérdida de ecosistemas, de biodiversidad, y también el efecto del cambio climático. Y el objetivo del decenio del océano es incrementar nuestro conocimiento científico del océano, pero en una segunda parte utilizar este conocimiento científico para desarrollar soluciones que nos permitan volver a una salud del océano que esté a un nivel, vamos a decir, normal. D'altra banda, Barcelona, sent la seu d'aquesta conferència del decenni de l'oceà, acull també més de 130 esdeveniments satèl·lits relacionats amb aquest decenni de l'oceà i estan ubicats a diferents zones d'aquí de la capital catalana. Un exemple seria aquí el Museu de les Ciències Naturals de Barcelona, el Museu Marítim també de Barcelona i el Port Vell, entre altres ubicacions. Gràcies, Aina, per tota aquesta informació. I el dia 15 ja hem parlat diverses vegades de què representen els ports senglars a la regió metropolitana. Les dades de l'any passat ens indiquen que es van capturar gairebé 600 senglars a la zona de Collserola, molt per sota dels milers o del miler gairebé que es va capturar l'any anterior. Això són bones notícies perquè significa que la població d'aquests animals va a la baixa i recordem que genera molts maldecaps a molts municipis. Josep Cullell, què tal? Des de Collserola, molt bona tarda, explica. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs sí, efectivament, estava, tot i que ha baixat el nombre de senglars que es van caçar l'any passat aquí a Collserola, això són bones notícies, ja que significa que ha baixat la densitat. Quan ha baixat? Doncs, per exemple, s'ha calculat que hi ha ara mateix 8 senglars per quilòmetre quadrat i hem de pensar que sobre l'època de la pandèmia, sobre l'any 2020-2021, hi havia 17 senglars per metre quadrat, la qual cosa vol dir que ha disminuït a la meitat el nombre de senglars aquí a la regió metropolitana. Què passa també? Que el nombre de senglars que s'han
caçat en zona verda, com aquí a Collserola, on estem ara mateix, han augmentat moltíssim, i és que són gairebé un 70% del total de senglars caçats del 2023 es van caçar aquí a Collserola, mentre que molt, molt, molt pocs senglars s'han caçat ja en zones urbanes, que és on al final acaben provocant aquests mal de caps. També podem dir que tot això és degut a gràcies a una associació entre la Societat de Caçadors i el Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya per fer caces molt més efectives, caçar molt millor els senglars, i tot i així, degut a aquest desaugment de població que hi ha hagut dels senglars, que no n'hi hagi tants en aquesta zona. També podem dir, però, que tot i augmentar el nombre de caces que es fan i el número de senglars caçats, també podem dir que són molt més segures. I és que durant tot el 2023, així com es van caçar gairebé 600 senglars, pràcticament no es va remarcar cap incident important. Aquests últims anys hi ha una gran millora de conscienciació. És a dir, uns anys enrere no s'entenia, una gran part de la població no entenia que es tinguessin que fer aquest tipus de feina, o que els caçadors tinguessin que intervenir en una zona com Collserola. T'he de dir que portem 3 anys, podríem dir, i m'atreveixo a dir, a 0 incidències amb la gent que arriba una batuda i que veu que hi ha una batuda. Sempre hi ha un, però ja, no. He de dir 0 incidències i a més agrair-ho, eh? Tot i aquest descens de senglars aquí a la zona de Collserola, encara estaríem un pèl lluny del nivell òptim. Actualment estem a 8 senglars per metre quadrat aquí a Collserola i el nivell òptim seria aconseguir uns 4-5 senglars al metre quadrat. Però com a mínim són bones notícies per molts municipis perquè donen molts maldecaps. Gràcies, Pep, que vagi bé. Bona tarda. Hi ha un producte que és molt de primavera, que és l'espàrrec blanc. Tot i així, no estem acostumats a consumir-lo fresc i el que fem és consumir conserves que ens arriben bé de Navarra o bé de la Xina, que també. Però a la regió metropolitana també se'n fan d'espàrrecs i concretament a Gavà, des d'on ens expliquen com va la collita d'aquest any. Amb l'arribada de la primavera també arriba la temporada alta dels espàrrecs blancs, un cultiu que a Catalunya només trobem a Gavà, una tradició que es remunta als anys 30, quan la producció era realment notable. Diverses malalties a l'estil de la filoxera, sumades a la dificultat d'un cultiu que requereix molta cura, van fer que minvés molt la producció. Però resisteix gràcies a una pagesia que no vol renunciar a aquesta tradició i que nodreix la Fira d'Espàrrecs, que se celebra el primer cap de setmana de maig, una cita per a la que ens asseguren hi haurà espàrrecs, tot i que potser més petits de mida. Pues la collita va força bé. L'únic és el calibre, que no surt molt bruscut, i jo suposo que és pel canvi climàtic i per la sequera que tenim, se falta una mica d'aigua, però la collita va força bé. Tindrem una miqueta més petits, això és veritat, però tindrem espàrrecs. No faltaran espàrrecs per la fi d'espàrrecs, per la restauració d'espàrrecs, no faltaran espàrrecs. En els darrers anys, l'espàrrec de Gavà ha estat un descobriment per molts cuiners i són molt apreciats pel seu bon gust i per ser un producte de quilòmetre zero. Pues no sé què dir-te, però és únic. El sabor de l'espàrrec tendre, collit i recient cuinat és molt diferent al que és de la conserva. Es tindria que provar i fer aquesta gran promoció de menjar espàrrecs i que a ningú li falti espàrrecs de Gavà. A més de la Fira d'Espàrrecs, a partir de la pandèmia es va crear tot un programa d'activitats prèvies que s'ha anomenat Temps d'Espàrrecs i que es va presentar ahir mateix com la Gran Festa de Gavà. Una ampliació que agrada molt a la pagesia de la ciutat. Nosaltres ho valorem molt bé. Nosaltres la collita d'espàrrecs es comença al març i nosaltres el que hem de fer és que tot aquest temps d'espàrrecs sigués també més llarg. Ja sé que les activitats no es poden allargar molt, però nosaltres pensa que després, a vegades, després de la fira, la venda de l'espàrrec queda parada. I el que hem de fer és que tot el maig tenim espàrrec i no es pot parar aquesta venda, perquè al final cap l'espàrrec nosaltres collim 2 mesos i mig. En Josep collirà unes 4 tones d'espàrrecs durant els 2 mesos i mig d'aquesta temporada, una quantitat ínfima respecte a la que es cull a indrets com Navarra. Però Gavà no compta amb una indústria conservera lligada a aquest cultiu. Només té la il·lusió i el romanticisme d'un grapat de pagesos que no volen abandonar aquesta delicada tradició. Estem molt contents d'haver perdut de vista ja aquest núvol de pols sahariana que hem tingut aquests dies. Avui cel més blau i tot apunta que es mantindrà per uns quants dies. Això sí, ens ho explica el Luismi Pérez. Hola, què tal? Aquest dimarts ha estat d'un temps completament boig. En funció de la comarca, teníem un sol espaterrant, molt de vent, un ambient càlid i amb d'altres, ruixats, tempestes calamarsades que encara a hores d'ara
continuen caient en algunes comarques, sobretot del nord del país. Però la tendència dels propers dies serà aquesta. Un sol de justícia, un sol que picarà molt, perquè estarà molt net l'ambient, i a més, doncs sense pluges a la vista al llarg de les properes jornades, el que queda de setmana gairebé. I també, notícia, la munió de meduses, d'algun tipus de meduses que hi ha a la Costa Brava, aquestes baleies, aquestes barquetes de Sant Pere, així ens ho deia en Josep Pasqual, des de l'Estartit, una eminència del món de l'observació, i aquesta quantitat ingent de meduses, que en aquest cas doncs no són, són inofensives, vaja, per la població. Inofensives també seran les nuvolades que quedaran en vista el dimecres al matí, després dels ruixats que ja diem que aquesta tarda, déu-n'hi-do com han espetegat a les comarques, sobretot centrals i del nord del país. Tot això el dimecres al matí serà història. Quedarà algun núvol, podríem dir la ressaca, d'aquests ruixats de les últimes hores entre el Vallès Oriental, la Selva i el Maresme. Núvols baixos que es desfaran de seguida. També alguna nevadeta a l'Alt Pirineu, bàsicament allà, cap a la Vall d'Aran, nevada anecdòtica ja, i continuarà fent vent a les comarques properes a l'Empordà, sobretot al sud de Tarragona, a l'Ebre, de fet des del camp de Tarragona cap al sud, i en algunes parts elevades del Pirineu. També hem de destacar del dimecres al matí que farà fred, baixarà la temperatura, molts valors ja, de 4 a 8 graus, com a molt, i a més, com anirà fent aquest vent, la sensació serà de molta frescor. La tarda del dimecres, vent que fins i tot s'intensifica, compta amb aquesta tramuntana cap a l'Empordà, arribant fins i tot cap al Gironès, per exemple, o a la Garrotxa. També gran part del Pirineu tindrà ventades demà a la nit, i aquest vent que tampoc deixarà de bufar a les Terres de l'Ebre. En canvi, a la costa de Barcelona, com ha passat avui, vent de xaloc molt més feble, i això farà que hi hagi més bona mar. De núvols pocs, alguns a les serralades, sobretot al Prepirineu, al Montseny, sense pluges, i la temperatura demà puja, demà a la tarda puja. Per tant, el que dèiem, aquest sol que farà que hi hagi una sensació de calor evident, i més que ho serà al llarg dels propers dies perquè puja més aquesta temperatura. El dijous i el divendres tornarem a passar els 25 graus a les tardes, cel gairebé ras, i només el dijous alguns núvols per la costa. Però ja diem, de pluges cap ni una. Que vagi bé. Filem, mai millor dit, cap al recinte modernista de Sant Pau, on ja està ple rendiment la passarel·la de la 080 Barcelona Fashion, la cita de la moda barcelonina. Ha començat avui i reunirà 24 firmes fins aquest divendres. Allà hi tenim a la Laura Arias. Laura, què tal? Molt bona tarda. A veure quins són els noms més destacats d'avui. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs d'entrada, Scorpion ha estat la marca encarregada d'inaugurar aquesta 33a edició de la 080 Barcelona Fashion, una edició en la qual destaquen la innovació i la creativitat, això sí, en un entorn privilegiat que ja s'ha consolidat al recinte modernista de Sant Pau. En 4 dies passaran 24 firmes diferents per aquesta passarel·la. Aquesta tarda ja hem pogut veure Hosintropia, una marca que ha presentat una proposta amb teixits frescos, colors càlids i també jugat amb transparències. Ara estan canviant la decoració de la passarel·la per preparar-la per la següent marca, que serà Lola Casademunt by Maite. De fet, estava prevista cap a les 7 de la tarda, però com ja sabeu, la moda mai va a l'hora, sempre cal esperar aquestes models, així que possiblement no les veiem durant el dia 15. Això sí, hem pogut parlar amb la seva dissenyadora, que ens ha explicat quina és la proposta que porta avui. Es tracta de la col·lecció Trending Pop, una mostra que ha definit com a molt artística, però que manté el segell de la marca, que és molt colorista i amb molts estampats. Presentem la col·lecció Trending Pop, que és una fusió d'art i moda, no? És aquella època dels anys 60, no? Aquell moviment artístic, que jo trobo molt, molt guai poder fusionar aquests dos universos, no? I nosaltres som molt fidels al nostre ADN, que és color, animal print, peces especials, logomania, i bàsicament és fusionar aquella època d'abans amb la contemporània, no? I aquí és aquesta fusió de col·lecció que jo crec que queda molt xula. Després de Lola Casademunt by Maite serà el torn de Cita Murt, una marca que celebra el centenari aquest any. A més, en aquesta edició s'ha inaugurat un nou espai. Es tracta de l'Estètics, una zona de networking o bé de treball en xarxa on es poden conèixer tots els dissenyadors. Val a dir que la moda desfilarà a Barcelona fins aquest divendres.
Perfecte, Laura, moltíssimes gràcies. I, de fet, no deixem de parlar de moda, perquè la roba, de fet, ha esdevingut un bé de consum que ja no cuidem com ho fèiem abans. Per exemple, la figura del modista ha estat present durant dècades, però aquest ofici s'està perdent. Ara bé, en comptes de fer roba a mida, el que fan és arreglar-la, una nova faceta que salva aquesta professió. Les modistes eren dones que es dedicaven a cosir i arreglar les peces que compràvem per tal de fer que ens quedessin com un guant. Aquest ofici ha anat desapareixent, però al Prat de Llobregat encara hi resisteix la Montse Borràs, fent baixos, ajustant jaquetes o donant una segona vida a peces de roba que ja no fem servir. No es tracta només de cosir, sinó que també hi ha un component molt humà: conèixer la clientela, saber com li agrada la roba i donar una resposta a les seves necessitats. La Montse va estudiar disseny de moda, però des de ben jove sabia que volia dedicar-se a cosir. És més agraït quan fas una peça nova que un arreglo, perquè quan fas un arreglo, quan obres una americana o obres un pantaló, mai saps el que et trobaràs dintre, com està acabada, llavors les feines es poden complicar. Està poc valorada perquè, clar, que avui en dia la roba és barata, doncs llavors que pensen que com que la compren barata, la mà d'obra també ha de ser barata. I llavors, doncs no, la mà d'obra s'ha de pagar. Una feina que la Montse continua fent amb estima i amb la voluntat que les noves generacions no deixin perdre l'ofici i tornem a aprendre a cuidar la nostra roba com ho feien les nostres àvies. I avui acabem amb La Fúmiga, un dels grups que actuarà el proper 23 d'abril a l'antiga fàbrica d'Estrella Damm en el marc del Sant Jordi Musical. I diem un d'ells perquè, de fet, actuaran més de 20 grups del panorama artístic català entre les 12 del migdia i les 9 del vespre. Al seu costat, els Amics de les Arts, Lildami, Triquell, Figaflaues o Escorpio. Doncs així acabem avui el Via 15. Demà hi tornem. Que vagi bé. Bona tarda. Carregat dels teus records.